El soci d'Astro Banyoles, Joel Bouyer, va poder enregistrar des de Crespià un episodi d'aurores boreals aquest divendres passat. Segons el Meteocat, pels vols de la una de la matinada de la nit de divendres passat es va produir una tempesta solar de condicions extremes, G5. L'última tempesta d'aquestes característiques va ser l'octubre de 2003 i aquesta vegada el fenomen va fer que es poguessin veure aurores boreals des de molts punts de Catalunya. Des de Crespià, Joel Bouyer va poder enregistrar una seqüència en la que s'observa els jocs de llums i moviment que aquest fenomen va portar fins a la comarca del Pla de l'Estany, un fenomen que molt difícilment es pot veure a casa nostra. Ell, juntament amb altres aficionats de l'astrofotografia, surten regularment per fotografiar el cel nocturn. La matinada d'aquest divendres passat es van trobar amb la sorpresa de poder veure aurores boreals a una latitud molt poc habitual. Segons ha explicat, a partir de les 10 de la nit, el cel es veia d'un color vermellós, però pels vols de la mitjanit ja van poder veure les columnes de llum moure's pel cel. Les imatges de Joel Bouyer es van captar amb una càmera reflex normal.